Hola, yo soy José Ibáñez, soy de Villanova de Castelló, que es la última parada del metro de Valencia para que se identifiqueu, y estudio turismo, estudio gestión turística, así en la EPSG de Gandía. El proceso va a ser curioso porque yo voy a comenzar estudiando ingeniería de telecomunicaciones, así al mateix campus, pero al primer cuatrimestre de estar estudiando me vais a donar de compte de que no era lo meu, de que no me agradaba lo que estudiaba, que no me agradaba en carreras tan de matemáticas, y vais a descubrir que muchos companys meus, amics meus, d'ací de la mateixa universidad, estudiaven turisme, gestió turística, i vaig començar a buscar, em van interessar les assignatures, em va interessar la carrera, i a l'any següent em vaig canviar i vaig començar a estudiar gestió turística. A mi el que jo més destacaria és que al ser un campus xicotet és molt familiar. Entonces tens molta relació directa tant amb els professors com amb els altres alumnes i és com tot més tancat, tu tens més relacions professors, t'ajuden més, tens més confiança i te sents més preparat i més confiat a l'hora d'afrontar un examen o qualsevol prova. A veure, jo l'any que ve, el primer quatrimestre, me'n vaig d'Erasmus a Itàlia, perquè les assignatures ja les tinc quasi totes fetes, sols em falta una pràcticament, i me'n vaig d'Itàlia el primer quatrimestre, i el segon quatrimestre tornaré i acabaré en el TFG i acabaré la carrera. Te recomanaria estudiar ací i no en altres titulacions relacionades en turisme, perquè ací s'estudien moltes assignatures de gestió, algunes més matemàtiques, i després, quan he fet les pràctiques, he descobert que aquestes assignatures realment te serveixen en el món laboral. Per exemple, jo he treballat molt en Excel i ací he practicat Excel en diverses assignatures.